tens ganes de col·laborar en l'organització de la consulta per l'autodeterminació de Catalunya, si vols ser part activa d'aquest projecte i creus que pots o podeu aportar el vostre ajut, no perdis l'oportunitat de parlar amb els teus coneguts, amics, companys d'entitat i família i veniu aquest dimecres, dia 7 d'octubre, a 2:15 del vespre, a Can Costa i Font. Entre tots, durem a terme aquesta iniciativa. Recorda, dimecres 7 d'octubre, 2:15 del vespre, reunió de les entitats del poble i totes les persones a títol individual a Can Costa i Font. Taradell novament es posa en marxa. Et quedaràs quiet? Segur que no. Us hi esperem a tots.